celebra la Fira de Premis del Cinquè de Capellilles i com han passat en les quatre últimes edicions, ha passat a la Jaume Fuster. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, jo voldria donar les gràcies a tots els rectors i rectores, nois i noies, en nom del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Aquest clic que deia, el clicat, és Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Gràcies perquè heu fet ús del vostre dret a triar les lectures que us han agradat més, a l'esperit crític, democràtic. I això vol dir ser persona. Som persones democràtiques, persones compromeses, intel·ligents i creatives. I finalment, el nostre sincer agraïment a tots els professors, professores i bibliotecàries que han fet possible aquests premis. Moltes gràcies. Gràcies a tots per l'entusiasme i la participació. També als nostres mestres, bibliotecaris, tutors, per ser tossuts, a insistir a donar-vos oportunitats de participar en activitats on l'acte de llegir és el que us necessita. Més de 5.000 nois i noies de Catalunya i les Illes Balears han participat en aquesta cinquena edició del Premi. A tots i totes, moltíssimes gràcies. Bé, ara procedirem a fer el lliurament de premis i d'aquesta cinquena edició del protagonista de la Ola de Premis. Per mi és un gran honor rebre.